de la vida eremítica que faig en el meu poble d'allà a la costa del Maresme i fer relacions socials on sempre està bé. Aleshores, fer la presentació ha exagerat una miqueta. Jo no soc especialista en història del RIF, en sé una mica. El que sé és per lectures, no per investigació. El que sí que he investigat és la història local i comarcal, localitats i història de Catalunya, però l'aspecte de la història del RIF, tret d'anècdotes que he sabut indirectament a l'hora d'investigar, doncs t'assabentes de coses, però un estudi de la història del nord d'Àfrica, del RIF i del poble amazic, doncs en sé poc. Però bé, el que ara volia presentar és això, una mica les relacions que històricament s'han establert entre Catalunya i el Magreb, el nord d'Àfrica, i treure'n una mica de conseqüències. La història ens hauria de servir per explicar el per què passen les coses. Sempre hi ha causes, no passen perquè sí. Aleshores, pots avançar? Bé, doncs aquí amb les dues banderes volia significar això, els contactes, les relacions històriques que hi ha hagut entre els dos pobles. Bé, comencem per un dels elements de la història. El primer és la variable del temps. En la història passen les coses en el temps, en la cronologia, i després en l'espai. Aquí el mapa històric, abarca el Mediterrani. Si us hi fixeu, el Mediterrani occidental forma una unitat geogràfica. Hi ha un sector de la geografia que parla de la geopolítica, és a dir, la influència que té l'espai geogràfic sobre la política o sobre l'estratègia militar o política. Per tant, la geopolítica o la geoestratègia ens ensenya això, que al voltant del Mediterrani occidental, les costes d'Itàlia, d'Occitània, de la península, del nord d'Àfrica, Algèria, Tunísia, Líbia, formen una unitat geogràfica, el Mediterrani occidental. I que això es veu al llarg de la història. Aquest mapa representa els dominis d'un imperi de l'edat antiga, Cartago, i els de Roma. Com veieu, al voltant del mar es troben aquestes dues potències i això va portar una sèrie de conflictes de llarga durada i guerres mundials per l'època, com el que serien la Primera Guerra Mundial o la Segona, que va afectar tota Europa. Doncs aquí al Mediterrani occidental hi va haver unes guerres. No van venir perquè sí. La situació geogràfica, en certa manera, ja explica aquest enfrontament. La punta de Tunis, l'antic Cartago, es projecta cap al centre del Mediterrani. Hi ha les illes, la península italiana. Aquí hi ha un conflicte d'interessos clar per controlar les línies de comunicació, les línies estratègiques, el comerç, l'explotació de les terres
Doncs això és el que explica o explicaria les relacions al llarg de la història dels pobles que hi havia abans dels catalans, doncs els cartaginesos, els romans. El mar Mediterrani, normalment els mars no separen, solen unir. Els pobles de la ribera del Mediterrani estaven connectats per mar. Abans de la navegació aèria, la manera més fàcil, còmoda, ràpida i econòmica de comunicar-se era a través de la navegació marítima, per mar, anar costejant, o mar a través, i pels rius. Per tant, més que per la terra, el més ràpid que es podia anar per terra era a dalt de cavall. Doncs per mar era més ràpid i, a més a més, els vaixells portaven més carregament que els carros, que a més eren lents. Doncs, per tant, al voltant del Mediterrani s'hi va desenvolupar moltes civilitzacions, moltes cultures, i els contactes eren constants. Contactes de tot tipus. Sempre amb els contactes comercials també hi ha contactes humans. Els comerciants o la gent que venia també explicaven històries o ensenyaven processos tècnics, i això feia que uns coneixements, una cultura, unes modes artístiques o literàries o musicals es anessin estenent per allà on es relacionaven aquesta gent. Bé, ja ho veurem més endavant. El següent. Bé, doncs allò que deia del mar Mediterrani, que unia i era una unitat cultural i de civilització. L'antiga Roma va crear un imperi al voltant del Mediterrani, és el que li donava unió. Després de derrotar els cartaginesos, doncs el Mediterrani queda pels romans, i aquí tenim que van crear l'imperi. Després, passa sisplau. Bé, la península, Hispània, en temps dels romans. El nom Hispània era el nom geogràfic d'aquesta zona, però administrativament o políticament els romans no ho entenien com una unitat, sinó que hi havia 7 províncies diferents, bé, 5, des de les illes fins a totes les províncies que es veuen, i la Mauritània tingitana també entrava administrativament dins del que era la diòcesi d'Espanya, d'Hispània. Ja veieu doncs que a l'altre costat de l'estret de Gibraltar, a la banda i banda de l'estret de Gibraltar, era la mateixa unitat administrativa. Bé, Roma era un sol imperi, però bo i així, en el Pirineu, al passar de les províncies de la Gàl·lia a la Hispània, també hi havia duanes i frontera i ho controlaven tot. En canvi, de l'estret de Gibraltar a l'altre costat no hi eren, estaven més relacionats. Els romans ho van unir. El següent, sisplau. Bé, aquí tenim el nord d'Àfrica, just abans de la conquesta romana. La part de Tunis actual és on hi havia els cartaginesos, per tant no hi entra, eren de cultura fenícia, venien del Mediterrani oriental, però els autòctons de Numídia o de Mauritània van crear regnes com aquests que hi ha aquí assenyalats. És a dir, estructures polítiques. Per l'època és el que tocava, és el que era avançat. Això és el rerepaís de Cartago. Quan els cartaginesos, Anníbal, tots aquests que són més coneguts, van perdre el suport dels númides, aleshores va ser fàcil pels romans, i es van passar a l'altra banda, va ser fàcil pels romans derrotar els cartaginesos. Però mentre el rerepaís de Cartago, és a dir, Numídia, els hi donava guerrers, matèries primeres, aliment, doncs Cartago va poder fer la guerra contra Roma. Després ja va perdre i va ser conquistada. Següent, sisplau. Bé, aleshores el nord d'Àfrica entra dins de la civilització romana, una civilització basada en les ciutats, és civilització urbana.
tot l'occident europeu i d'Àfrica, com a molt hi havia pobles o nuclis preurbans, ciutats civilitzades encara no. Vivien de la terra o en el camp o de les pastures i de la ramaderia. Per tant, els romans van crear ciutats. Aquí tenim el temple principal de la ciutat de Douga, a Tunísia. Es conserven les ruïnes perquè quan va acabar l'imperi romà i es van abandonar les ciutats van quedar com allò que se'n diu pobles fantasma i s'han conservat, el que el temps no ha fet caure, doncs s'han conservat les estructures. En canvi, a Europa Occidental, a sobre les antigues ciutats romanes, exceptuant Empúries, que va quedar abandonada, s'hi ha anat construint i per tant de ruïnes no se'n troben gaires. S'ha d'excavar i es troben enterrades i hi ha poca cosa. Però en canvi al nord d'Àfrica sí que es conserven les ciutats romanes de tal qual. I només cal agafar les pedres de les columnes, els tambors de les columnes i reconstruir-ho i ho tenim pràcticament igual. Bé, doncs aquí un exemple del temple capitolí, següent. Una civilització molt refinada. Aquí uns mosaics de terra d'una vila rica. La forma de vida dels romans era molt sofisticada. També això es troba, em sembla que és a Volubilis, que és al Marroc, sisplau. Sí, això, la ciutat de Jam, que està a Tunísia, un amfiteatre romà. Els romans no tenien edificis per a espectacles públics. Bé, un altre, sisplau, si no ens entretindrem. Això, al nord d'Àfrica, al final de l'imperi romà, les províncies que hi havia. Veieu que abarca pràcticament la costa. Cap a l'interior, les muntanyes i el desert no s'hi van aventurar perquè resultava massa car i no hi havia cap riquesa per explotar. I el petroli no es coneixia, doncs per tant ells els van mantenir a la costa. Següent. Un altre exemple, un teatre romà d'una altra ciutat del nord d'Àfrica, no, això és de Líbia, Leptis Magna. Un altre mosaic d'una casa romana rica, també de la mateixa ciutat, davant. Un altre mosaic també de Tunísia. Ara, la caiguda de l'imperi romà. Ja ens anem acostant i s'estrenyen més les relacions entre el nord d'Àfrica i la península. L'imperi romà és derrotat militarment i invadit pels pobles de centre Europa, els bàrbars germànics. Un d'aquests pobles, els vàndals, travessen la península, travessen l'estret de Gibraltar i s'estableixen al nord d'Àfrica, a la província d'Àfrica i Numídia, i des d'allà es dediquen a la pirateria i a crear un imperi en el Mediterrani com havia fet anteriorment Cartago. És a dir, la situació geogràfica afavoreix o en certa manera predetermina l'organització política i les activitats que farien els que ocupen la punta aquesta del nord d'Àfrica, de l'actual Tunis. Cap al centre del Mediterrani era fàcil controlar-ho. Ocupa Sicília, que està al mig mateix, i controles les rutes de comerç. Endavant. Bé, continuant amb això, finals de l'imperi romà i amb la caiguda de l'imperi romà, veiem alguns exemples clars. Tot l'imperi romà es va estendre com a llengua oficial i de cultura la llengua llatina. Al nord d'Àfrica actual es parlava llatí també i molta de la població indígena va aprendre el llatí i el parlava a casa seva. La influència del llatí es nota en la llengua masiga, pel que he llegit. Molts de termes de l'agricultura, noms d'eines, tenen origen llatí. Aquí hi ha un sarcòfag de marbre que es troba a Tarragona. Sembla ser que l'origen d'aquest sarcòfag és de la província d'Àfrica. Hi havia
comerç estret entre el nord d'Àfrica i Hispània. Amb el marbre d'Àfrica o de la província de Mauritània o de Tingitània es feien objectes de valor, com per exemple els sarcòfags. Això és un sarcòfag cristià, hi ha imatges religioses, cristianes. Només la gent rica podia ser enterrada en sarcòfags de marbre. I anar-los a comprar a l'altre costat del Mediterrani i fer-se'ls transportar fins a Tarragona vol dir que havien de tenir molt de diners. Aquí hem de... Bé, i per no solament suposar-ho, sinó per les poques dades escrites o arqueològiques que tenim, hi havia un comerç i una relació molt intensa entre el nord d'Àfrica i entre totes les costes de la Mediterrània, el que és la Tarraconensis i Àfrica. Comerç de matèries primeres, aliment, cap a un costat i cap a l'altre. El blat que es produïa a la província d'Àfrica s'exportava cap a Roma, ciutat que tenia 1 milió d'habitants, i servia per alimentar la població de Roma durant 8 mesos. Per tant, les terres planes de Tunis actual eren molt riques agrícolament i servia per ser exportades per Roma. Cap a la península, doncs, també hi havia intercanvi comercial intens. I amb l'intercanvi comercial, l'intercanvi cultural. La mateixa llengua de relació, els mateixos valors, la mateixa religió, eren cristians a banda i banda, i llavors també la ideologia, les modes, la manera de vestir, les frases fetes, els deixos, tot això era idèntic a un costat i a l'altre. Bé, un altre, sisplau. Bé, aquí la península en temps dels visigots, més o menys a l'època poc després de l'època del sarcòfag que hem vist abans. Tot aquest període, segle V, la caiguda de l'Imperi Romà, el VI, el VII, el VIII, doncs hi havia un cuiner que diuen cultural, una unitat cultural. Següent. Bé, aquí arribem doncs a finals del VII i principis del VIII. L'expansió de l'islam i la conquesta primer del nord d'Àfrica, que els musulmans d'Aràbia, la religió musulmana va sortir des d'Aràbia i es va anar estenent, doncs van tenir molt de problemes per conquistar el nord d'Àfrica. Just fins al 705 no van derrotar els pobles númides i mauritans i van establir el seu domini al cap de 50 anys. I el 711, doncs 6 anys després, van desembarcar a la península. Aquí hi ha representats uns guerrers islàmics o berbers del nord d'Àfrica de l'exèrcit del segle VIII que va conquistar la península i feia les ràtzies pel nord d'Àfrica, per Europa i la península. Doncs, a partir del segle VIII, amb l'expansió de l'islam, aquí està la creació del califat de l'imperi islàmic també a la part sud del Mediterrani i Àsia Menor. En aquest temps, l'Orient, el que és Pèrsia, Egipte, tota aquesta zona, era més desenvolupada econòmicament i culturalment que l'Occident europeu. Aleshores, la península, en aquell temps s'anomenava Al-Àndalus, doncs entra dins d'un cicle, d'un món cultural diferent. Per mirar d'aclarir o desfer tòpics, perquè la historiografia està farcida de tòpics típics, parlar de l'edat mitjana a la península es parla de la reconquesta, de guerres de religió entre cristians i musulmans. A l'edat mitjana i fins al segle XVIII, fins que la vida política no es laïcitza, no es fa laica, la manera més normal d'expressar
les contradiccions polítiques i les guerres d'expansió econòmiques era posant el tema religiós. Les creuades, les guerres entre catòlics i protestants, això era la pantalla, però al darrere hi ha el que sempre hi ha hagut quan es produeixen conflictes. Interessos estratègics, interessos polítics, econòmics, es veien aquí. Passa que es manifestaven en terminologia religiosa. Vull dir que allò que el que no podem fer és projectar 1000 anys endarrere prejudicis actuals i analitzar-ho amb criteris i valors actuals, perquè no tenen res a veure amb el que passava 500 o 1000 anys endarrere. Bé, aquí el que volia marcar és que, en certa manera, la unitat al voltant del Mediterrani ara es trenca perquè a banda i banda del Mediterrani hi ha dues religions, és a dir, dos imperis amb interessos contraposats, i aleshores es crea una mena de conflicte, però el fet que hi hagués guerres no vol dir que no es continuessin mantenint contactes culturals i de civilització amb altres aspectes. Endavant. Bé, un mapa de la conquesta del regne visigot des del nord d'Àfrica. Bé, més coses per desfer tòpics. No és, en principi, una conquesta ni àrab, tampoc, perquè els àrabs que van venir a la península era una minoria, com a molt 40.000 quan van entrar. Va ser un conflicte polític i militar, evidentment. L'expressió religiosa és l'excusa, és com es presentava en aquells moments. Conquesta, en principi, no és conquesta, voldria dir que hi hauria hagut invasió. L'exèrcit del califat estava format bàsicament per mauritans, númides, berbers del nord d'Àfrica, la gent local. El governador sí que era àrab. També s'ha de dir que els àrabs estaven molt dividits en tribus. Hi havia els Quraixís, els Umayya, eren tribus. I la manera d'organitzar-se l'estat i la societat era de forma clànica o tribal. També al nord d'Àfrica, les zones més muntanyoses, és a dir, fora de les ciutats, que havien adoptat la forma de vida urbana, també estaven organitzats de la forma tradicional, amb clans i tribus. I a les muntanyes de la península, Astúries, la Cantàbria, els Pirineus, encara subsistien les tribus autòctones basques, íberes, que existien. No va ser una conquesta perquè el regne visigot estava en plena guerra civil entre la noblesa, la classe dirigent, i un dels bàndols, els fills del rei anterior, van contractar mercenaris al nord d'Àfrica, l'exèrcit del califa, van entrar com a aliats d'un dels bàndols visigots per dirimir la guerra. I efectivament van derrotar el famós Don Rodrigo, en Roderic, i després s'hi van quedar. Van fer pactes amb la classe dirigent visigoda i va entrar a formar part com a província del califat de Damasc primer i de Bagdad després. Hi ha una aportació de població del nord d'Àfrica, berber, es reparteixen quantitat més nombrosa que l'aràbiga, es reparteixen les terres, la conquesta, fan un repartiment de terres, pacten amb els que tenien el poder, amb els terratinents i la noblesa visigoda. Molts d'aquests, per interessos, es converteixen a l'islam. A la Vall de l'Ebre hi ha una família, els Banu Cassi, és a dir, els fills de Cassius, un comte
romano-visigot, per tant una persona de poder, que al llarg dels segles tindrà molta importància política en aquesta zona. Doncs pacten, s'estableixen, es reparteixen les terres i, una mica més cap aquí, a la part de Catalunya i del País Valencià, doncs s'estableixen clans, tribus mauritanes del nord d'Àfrica, cosa que es pot seguir arqueològicament i també per la toponímia. A veure, el següent. Bé, aquí, aquesta part són els comtats catalans, a l'època que anomenen de la Reconquesta, però no era tal. Aquí és on es forma, on neix la Catalunya, a redós del Pirineu. Doncs el llatí i els pobles que vivien aquí van evolucionant, neix la llengua catalana i es forma una comunitat que més endavant esdevindrà la nació catalana. Apareixen aquí. Següent. Bé, un altre mapa dels comtats catalans, això és la Catalunya Vella, abans que conquistessin les terres de l'Àndalus, que es van islamitzar i van formar part de la civilització oriental islàmica. Següent, sisplau. Bé, la façana de la catedral de Tarragona, aquí hi ha moltes restes romanes i aquell sarcòfag que he assenyalat abans es va trobar aquí a Tarragona i està exposat en el museu. Sisplau. Bé, algunes dades així didàctiques sobre això que diu la Reconquesta. Endavant. Val, continuem. A veure, ara em centraré en dades més concretes. A part de les relacions comercials, bé, clar, si es formava part de tot el conjunt del Mediterrani Sud, del nord d'Àfrica, culturalment, des d'aquí Tortosa, per exemple, que era una ciutat molt potent a aquella època, savis de Tortosa havien anat a estudiar al Caire, a Bagdad, hi ha llibres seus que es conserven, es publicaven i s'editaven per tota la comunitat islàmica. Com que feien servir l'àrab clàssic com a llengua de cultura, doncs això afavoria les relacions culturals, lingüístiques i econòmiques. Formava part d'aquest món. A l'altre costat de la frontera, a Europa, doncs hi havia pocs contactes culturals, però hi existien. El coneixement científic, poc o molt, entra, la brúixola de la Xina a través, abans d'arribar aquí, ha de passar per Pèrsia, Aràbia, doncs entra a Europa a través de l'Àndalus. I altres dades culturals. Llavors, abans de formar part de l'imperi carolingi d'Europa, dels comtats, tot el regne visigot va formar part del califat de Bagdad. Aleshores, ara s'ha pogut resseguir fent investigació toponímica que població del Magreb es havia establert a la Catalunya Vella. Per toponímia, el famós santuari de Núria, sembla que l'arrel de la paraula Nur no és catalana, significa llum, em sembla que és àrab. Bé, doncs Núria ve d'aquí.